En una roda de premsa celebrada a l'Aula de Cultura del Fòrum Verger Balaguer aquest dimarts, els responsables de la Fundació Pinae han anunciat que obren una nova convocatòria per a projectes solidaris amb 100.000 euros de partida. Es tracta de la seva primera línia d'ajust d'impuls social pel territori i té com a objectiu donar suport a projectes destinats a persones o col·lectius especialment vulnerables. El president de Pinae, Martí Soler, destaca que la Fundació comença a veure la llum al final del túnel després d'anys sense poder invertir en projectes socials com els que es volen subvencionar ara. En aquell moment, el 2012, hi havia recursos procedents de BMN, de l'activitat financera de BMN, que, com bé sabeu, havia agafat l'activitat financera del que era Caixa Penedès, i després tot es va començar a complicar, els recursos van deixar d'arribar i, com dic, vam iniciar la travessa del desert, que jo no diria que ja l'hem acabada, però sí que estem arribant al final. Soler ha posat èmfasi en la intenció de donar continuïtat a la convocatòria. El director tècnic de la Fundació, Antoni Xistau, explica per la seva banda que la convocatòria va adreçada a entitats de les 4 comarques de la vegueria Penedès. Convoquem a totes les entitats que en l'àmbit de les 4 comarques, Alt Penedès, Anoia, Baix Penedès i Garraf, fan activitat social, moltes treballant específicament per evitar l'exclusió social. Els millors projectes seran seleccionats per la Fundació Pere Tarrés i el patronat de la Fundació Pinae, constituït com a jurat, atorgarà els ajuts als que resultin més ben valorats. La Fundació Pere Tarrés serà l'entitat que filtrarà els projectes solidaris que es poden presentar a la convocatòria del 3 al 30 d'abril. Un jurat format pel patronat de la Fundació Pinae serà l'encarregat de prendre la decisió final. En nom de la Fundació, Walter González encoratjava a treballar projectes des d'una perspectiva social i ressaltava que ells faran una primera tria amb objectivitat i independència. Que no tinguin por a participar, perquè a vegades com a organitzacions sí que ens atrapem, oi, no tinc temps, això no ens ho donaran, això és molt complicat. Jo sí que animaria a dir que és una oportunitat, també és una manera de... A vegades presentar un projecte ens ajuda a estructurar les nostres idees, però sí que destacaria d'aquesta convocatòria que està pensada en clau de fer-ho fàcil. Del total de 100.000 euros de la convocatòria, la Fundació Pinae preveu un màxim per a cadascun dels projectes de 25.000 euros. Les sol·licituds que es poden presentar han de tenir com a objectiu la intervenció social adreçant-se prioritàriament a persones en situació de pobresa o en risc d'exclusió social, persones en situació de malaltia, persones amb discapacitat i o problemes de salut mental, persones grans i persones amb necessitats socioeducatives.